és una cosa molt important per nosaltres, ja que a la nostra escola li agrada molt participar en aquesta classe d'actes. Ho creiem que és super important perquè així els alumnes tenen la l'oportunitat de mostrar el que fan, no? Que si no això a vegades es queda una mica allà dins, o a vegades fem el festival de l'escola, però el festival de l'escola ho veu la nostra escola, no? I això ho pot veure doncs, tota Viladecans que veia el que fem i per ells, bueno, és un momentazo. Me parece muy guay porque normalmente aquí en Viladecans se hacen pues, en diferentes puntos de la Rambla, o sea, de Viladecans, perdón, que está muy bien porque repartes la música por tot Viladecans, pero así lo vemos celebrar todos. Buah, la música és part de la nostra vida i suposo que ara amb el tema del Covid, totes les arts ens han demostrat que sense elles pues, la vida seria més complicada. En primer lloc emociona, no? Emociona per això, perquè recuperem algú perdut durant un any i quatre mesos. Algú que ja ni recordàvem.